Bon dia, Ricard. Bon dia. Gràcies pel teu temps i per rebre'ns el teu historial dintre de l'administració. Doncs mira, jo fa que estic al centre uns 9 anys llargs, farà 10. Inicialment, en la meva primera etapa en el centre, doncs vaig estar treballant molt properament a la Direcció General d'Atenció Ciutadana, en tot el que és atenció multicanal, sobretot a la part d'intranet i serveis web. I ara, en l'última fase, dels últims 3 anys, el Centre de Telecomunicacions, arrel de la importància que les tecnologies mòbils anaven prenent, es va decidir crear el que nosaltres anomenem un centre de competència de mobilitat. Des de fa 3 anys soc el responsable d'aquest centre de competències de mobilitat, que bàsicament el que fa és acompanyar les iniciatives departamentals que es duen a terme utilitzant tecnologies o serveis de mobilitat des del punt de vista més tecnològic, i també ajudem a instaurar les pautes, les normatives, les arquitectures i les plataformes que d'alguna manera ens assegurin un creixement coherent d'aquest tipus de servei dintre de la Generalitat. El centre de competències depèn exclusivament del CETITI? El centre de competència depèn exclusivament del CETITI. El que passa és que amb atenció ciutadana, sobretot pel que fa a iniciatives que van vinculades o que tenen una vocació ciutadana, doncs tenim una relació molt propera. Aquesta relació propera fa que establim pautes, reconeixement de mitjans i establiment de directrius i procediments conjunts, des d'un punt de vista de negoci, comunicatiu, com també tecnològic. Llavors, que intenta establir quines són aquestes pautes que assegurin el creixement eficient d'aquestes iniciatives. Esteu treballant conjuntament? Molt conjuntament. Tot i això no depenem d'atenció ciutadana, sinó que el nostre servei és molt transversal en tots els departaments. I no només ens dirigim a serveis mòbils orientats a la ciutadania, sinó que també treballem la mobilitat interna. La mobilitat des d'un punt de vista de serveis que pot consumir l'empleat públic. Tenim les dues vessants. L'objecte del centre aquest de competències i coordinació, com ho definiries? La mobilitat és més que els apps. Les apps és un artifici tecnològic que forma part d'aquest ecosistema de serveis de mobilitat. Llavors, nosaltres, la nostra missió seria d'alguna manera acompanyar des de la vessant tecnològica que la Generalitat assimilés les oportunitats que la tecnologia mòbil ofereix per tal de donar millor servei a la ciutadania, crear nous serveis que posa damunt la taula aquestes tecnologies mòbils i generar eficiències en processos interns que mitjançant l'aplicació de tecnologies mòbils són possibles. Bàsicament aquest seria una mica la nostra missió. I el producte final de tota aquesta missió és... No hi ha només un producte com a resultat de la nostra feina, sinó que n'hi ha molts. Existeix una app, que li diem App GenCat, que ha sigut promocionada i promoguda per la Direcció General d'Atenció Ciutadana, que és una mica a l'epicentre de totes les actuacions mòbils que van dirigides a la ciutadania. Recordem que nosaltres tenim la doble vessant, la interna i la ciutadana, és a dir, ens centrem els dos. Si ho focalitzem en la part ciutadana, l'epicentre de les actuacions que dintre l'àmbit de la mobilitat es dirigeixen a la ciutadania pivoten al voltant de l'App GenCat. Aquest App GenCat és una aplicació nativa que està per 3 plataformes. Està per la plataforma Apple, amb sistema operatiu iOS, per la plataforma de Google, amb sistema operatiu Android, i també per la plataforma de Microsoft, amb sistema operatiu Windows Phone. A banda d'això, existeix una plana web que complementa aquesta app nativa, on també es recullen tot el conjunt d'iniciatives que aquesta app integra en el seu interior. Que va més enllà de les pures aplicacions. Clar, aquí al voltant d'aquesta App GenCat trobem aplicacions natives, pròpiament dites, com pot ser l'aplicació que acabem de llançar recentment del CatSalut Respon, però també hi ha, diguem-ne, webs mòbils, com podria ser la web de transparència, la web de Rodalies, però que són webs, el que és molt important és que són, en qualsevol cas, independentment de si són aplicacions natives o són web mòbils o quina tecnologia utilitzin, el que sí que és molt important és que són serveis ciutadans
pensats per ser consumits des del mòbil. I el valor d'aquesta App Gencat és que aquí el ciutadà troba un referent, una porta única a tots els serveis que la Generalitat posa a disposició del ciutadà i que estan pensats per ser consumits a través del mòbil. Aquest punt és clau. Gencat seria una plataforma on es recull els apps més importants. Sí, podríem ser així. Jo crec que és alguna més, que això, jo si hagués de definir quins són els eixos d'aquesta App Gencat, jo crec que hi ha dos eixos molt importants. El primer és aquest catàleg de serveis mòbils que estan dirigits a la ciutadania. Dintre d'aquest eix també hi trobem aquelles aplicacions que no estan, o serveis mòbils que no estan desenvolupades directament per la Generalitat de Catalunya, sinó que estan desenvolupades per tercers, però utilitzen les dades obertes que la Generalitat, diguem-ne, obre a disposició del públic i que utilitzant aquestes dades obertes creen serveis mòbils que nosaltres, com a Generalitat de Catalunya, considerem de valor per la ciutadania. Aquestes aplicacions tenen una categoria especial i també estan incloses en aquesta App Gencat. I hi ha un segon eix també molt important, que és el de les notificacions o avisos push, que nosaltres li diem. Això, les notificacions push, és un terme molt tecnològic, però bàsicament són aquestes notificacions que, per utilitzar un producte comercial, el nom d'un producte comercial com és el de WhatsApp, són aquest tipus de notificacions que són similars a les de l'SMS, però que d'alguna manera apareixen a la pantalla del nostre smartphone o de les persones que tenen un smartphone i que permeten proactivament a l'administració comunicar-se amb el ciutadà de forma absolutament personalitzada. És a dir, una comunicació punt a punt amb la ciutadania i a més de forma proactiva, que jo crec que aquí és on hi ha el gran trencament de valor o de missatge front a la comunicació tradicional. Els departaments utilitzen aquesta plataforma, són proactius, tenen apps? Sí. És evident que la realitat digital de com la ciutadania està consumint serveis en general està canviant i està canviant a un ritme molt ràpid i jo crec que la mobilitat o els serveis mòbils són un catalitzador d'aquest canvi. L'administració no es pot aïllar d'aquest canvi. Al final ha de donar resposta a una demanda que la manifesta el ciutadà en el consum de qualsevol servei digital i l'administració sap i és conscient que ha d'avançar cap a aquesta línia. Com a resposta a això, hi ha diversos departaments, per no dir tots, que estan en la via de crear aplicacions mòbils on considerem que la mobilitat pot aportar un valor diferencial, que això també és molt important. És a dir, no s'ha de mobilitzar tot, no s'ha de crear aplicacions per tot, sinó hem de veure on la mobilitat ens aporta un valor diferencial al respecte de mitjans tradicionals que fan també la seva funció. Però allà on realment es produeix aquest valor afegit, allà és on hem de posar el focus i l'esforç. Quins serien els requisits? Quin seria el plantejament? El primer requisit és acordar l'enfocament òptim d'aquell servei mòbil. I aquí és on realment treballem en tàndem amb la Direcció General d'Atenció Ciutadana. Llavors, es crea una taula on ja el departament hi exposa quins són els seus objectius de negoci, quina és la motivació i a quin tipus d'usuari es vol adreçar i quina necessitat vol cobrir, i tant des de la vessant més de negoci com des de la vessant tecnològica, entre aquesta taula que pivota a tres bandes, doncs decidim quin és l'enfocament correcte. Llavors, amb un enfocament correcte, que pot tindre diverses iteracions, a partir d'aquí es comença ja a crear un projecte que ha d'acabar publicant una app o un servei mòbil o el que sigui obert a la ciutadania. Quin temps, més o menys? Un projecte de menys de 3 mesos és molt complicat. I a partir d'aquí depèn una miqueta de la complexitat de la iniciativa i del volum i de l'abast que contempla. Però menys de 3 mesos és molt, molt, molt complicat. I ara quantes aplicacions teniu? Estaríem parlant d'un ordre de 20 i pico aplicacions. 20 i pico aplicacions, potser quasi 30, Creixerà, no creixerà? És una bona pregunta, perquè hi ha dues tendències que no s'acaben de consolidar i, de fet, els grans players que li diuen, els grans jugadors d'aquest món,
han avançat en una i ara sembla que avancen cap a una altra. Què vull dir? Doncs en un moment inicial semblava que la tendència era intentar agrupar lògica i servei i funcionalitat en una única app que ho aglutinés tot, no? Amb la qual cosa, tenir un volum molt gran d'aplicacions podria arribar a despistar el teu usuari. Ara sembla, hi ha algunes empreses que han creat una app tan gran, amb tanta funcionalitat, que veuen que això no és òptim i estan començant a trencar-la i a disgregar-la, no? I a buscar aquella atomicitat d'actuació. Dit això, que són dues tendències de plantejaments funcionals que jo crec que encara ningú sap quina és la bona, perquè, com et deia al començament de tot, aquest és un món que està evolucionant molt ràpid i està canviant i cada cop surten coses noves i el propi usuari també evoluciona i tot això s'ha d'assimilar i has de saber respondre. Per tant, jo crec que l'agilitat és una característica clau de qualsevol plantejament que es vulgui fer en aquest món. La Generalitat és una entitat pública que té un àmbit brutalment gran. Llavors, pensar que tot això es pot aglutinar en una app, jo crec que és una bogeria. Per tant, nosaltres hem de partir del fet que haurem de tenir un entorn d'aplicacions o serveis mòbils ampli. El grau de disgregació d'aquestes apps dintre de cadascun dels àmbits jo crec que està una miqueta encara per definir. Jo crec que l'important no és el nombre d'aplicacions que es tenen, sinó la qualitat de les mateixes. Si aquella aplicació realment està donant servei i està responent a una necessitat de forma adient, això és realment el que importa. D'aquestes 22 apps, d'aquests 22 serveis que tenim, mòbils, línia, quin diries tu que tenen més èxit? L'èxit és complicat de mesurar, perquè tot depèn de quin és l'objectiu que tu vols assolir. Llavors, hi ha objectius que passen per unes tasques de conscienciació, que no es mesuren directament per l'ús durant anys que es fa d'aquella app, sinó que els has de mesurar en uns temps concrets i després l'ús tampoc és una mesura directa de quina conscienciació has aconseguit en la ciutadania, sinó que això ho has de mesurar per vies indirectes. En general, jo crec que hi ha una sèrie d'intangibles difícils de mesurar. Si parléssim de xifres o d'indicadors més quantitatius, com pot ser la popularitat, la pròpia App Gencat és una de les apps més descarregades. També t'he de dir que en el seu dia, i aquesta sí que va ser l'app que més s'ha descarregat en el període més curt de temps de totes les que hem fet, va ser l'aplicació del Parlament 2010, per les eleccions del 2010. En aquestes eleccions es va publicar aquesta app va tindre al voltant de 80-90.000 descàrregues en un dia i mig o 2 dies. Són aplicacions d'aquestes que han de funcionar aquell dia, la gent les utilitza aquell dia i després les deixa d'utilitzar, tot i que es pot encara descarregar i es poden consultar els resultats de les eleccions. L'app realment va tenir un ús molt intensiu durant aquell dia, i a més va tindre molt bona acceptació per la ciutadania. A banda d'aquesta, com deia, hi ha la pròpia App Gencat, que fa de catàleg. Jo crec que aquesta és una de les apps més importants, i et diria que, tot i que és molt recent, l'app de CatSalut Respon està tenint una acollida molt important. Tenim apps de públics, de departaments, fora d'aquesta plataforma? Que nosaltres coneguem, no. Pot ser que n'hi hagi alguna, pot ser que hi hagi algun museu, alguna cosa que potser inicialment va ser pioner i va fer alguna actuació en aquesta línia, però des que existeix l'app Gencat com a tal, hi ha hagut tot un programa de difusió i de comunicació de les línies estratègiques d'atenció ciutadana i de CETIT, i acompanyant des de la vessant més tecnològica, i jo crec que s'està convergint, i estem, tots els departaments estem convergint a que
la mobilitat orientada a la ciutadania es vehiculi, pivoti al voltant d'aquesta app, almenys de moment. WhatsApp, sí, WhatsApp no. La tecnologia de la missatgeria push té un molt alt potencial. Té un molt alt potencial en molts àmbits de la Generalitat de Catalunya, moltíssim. Un dels que ja tenim implantats, que és el d'avisos de protecció civil, jo crec que és un dels àmbits clau. Mitjançant aquesta tecnologia i mitjançant l'ús de GIS, som capaços de proactivament avisar a la ciutadania de que en un radi X està passant alguna cosa que és de la seva atenció. Per tant, estem funcionant com un 112 invers. En lloc d'esperar que la ciutadania et truqui, nosaltres proactivament som capaços d'avisar a la ciutadania que a un radi de 50 quilòmetres d'un incident s'ha d'aplicar certa protecció o hi ha un protocol X que s'ha de tenir en compte. I això ho comuniquem directament i únicament a les persones que estan afectades per aquell incident. Això és molt important. Però no només en aquest àmbit. Hi ha molts àmbits on aquesta proactivitat es pot posar en marxa. I el fet de rebre-ho en qualsevol moment, independentment d'on estigui i directament al meu mòbil, et dona una capacitat, una potència tremenda. Tu em preguntaves el tema del WhatsApp, específicament per WhatsApp. Jo, de forma general, crec que la Generalitat ha de crear i aprofitar les relacions i les sinergies amb el sector privat. Què vull dir amb això? Que hi ha plataformes d'alta difusió, com pot ser WhatsApp, amb les que nosaltres no hem d'intentar competir, sinó al revés. Hem de buscar punts de col·laboració que permetin crear serveis de valor i que siguin beneficiosos per les dues bandes. Per tant, d'entrada et diria WhatsApp sí, sempre i quan es plantegi sobre un servei que doni valor a la ciutadania, que doni valor a WhatsApp i que doni valor a la Generalitat de Catalunya. I no només parlaria de WhatsApp, parlaria de miliones... Exacte, qualsevol cosa. Jo crec que hem d'estar oberts, no ens podem tancar, hem de ser absolutament oberts, i jo crec que aquí la plataforma de dades obertes juga un paper clau a l'hora d'exposar la nostra informació, però no només això, sinó que en la vehiculació d'aquest tipus d'acords amb terceres plataformes hem de ser el més neutrals possibles. Però jo crec que posar-nos a competir en plataformes que tenen un recorregut molt llarg, on són empreses que cada dia s'aixequen pel matí pensant en com poden millorar aquella eina i tenen equips molt especialistes i amb molt coneixement de com han de fer aquella feina, competir amb això és una bogeria. Hem de trobar fórmules de col·laboració. Molt bé, l'última pregunta. Com s'integrarà aquest aplicatiu o la plataforma aquesta GenCat d'apps amb la nova estructura o projecte de la GenCat? Jo crec que són coses complementàries. Com et deia abans, la mobilitat en si mateix no es basa només en apps, sinó que realment hi ha moltes tecnologies, hi ha molts productes que donen una dimensió molt àmplia a aquesta mobilitat. Jo crec que el GenCat, com a servei web, ara es transformarà, i es transformarà de tal manera que podrà ser accessible des de qualsevol tipus de dispositiu. Això farà que realment els usuaris tinguin una facilitat i tinguin una qualitat en l'ús de la web GenCat molt alta al respecte al que tenen ara en la navegació i en l'accés a la informació que el GenCat posa a damunt la taula. Realment el que intentem cobrir amb les apps és on la web no pot arribar. El nostre plantejament és tot allò que es pugui fer en web, ho has de fer, i ho has de fer de manera que sigui multicanal. Ho has de fer de manera que el ciutadà pugui accedir-hi des del mòbil, des de la tablet, des de la web, des d'on sigui. I aquest és la nostra primera aposta. Que les aplicacions natives en si mateixes tenen unes peculiaritats, com per exemple la que acabem de dir de les notificacions push, que l'entorn web no ens proporciona. Doncs aquí és on hem de buscar aquells serveis que maximitzen el valor diferencial de les aplicacions natives i que tenen sentit que construïm amb aquesta tecnologia. Aquí és on hem d'avançar
en AppGencat. L'AppGencat, el producte AppGencat ha d'avançar en aquesta línia, en allò que és diferencial al respecte de la web. Poden tindre punts en comú, poden haver-hi petits solapaments, però s'ha d'apalancar en el valor diferencial que li proporciona les tecnologies natives. La web, per altra banda, jo crec que es considerarà com un actiu digital multicanal, que és cap on anem. Doncs molt bé, Ricard, gràcies, no tenim més temps, gràcies pel teu temps, com t'he dit abans. Ha estat un plaer, jo crec que ens has aclarit tot el tema i segur que a partir d'ara les apps s'utilitzaran amb més força. Gràcies. Doncs molt bé, moltes gràcies a vosaltres.